y no dependiera de otros, sin duda alguna usted hubiera aprobado una amnistía, unos indultos y lo que hubiera hecho falta para ser presidente del gobierno. Por supuesto que sí. Usted empezó mintiendo sobre lo que hago, sigue mintiendo sobre lo que digo y ahora miente sobre lo que pienso. Realmente, señor Sánchez, por mentiras me gana usted por goleada. La segona sessió de control de 2024 a l'executiu en la Cambra Baixa es celebra amb la ressaca dels comicis gallecs de fons que donaren el triomf als populars. El seu líder, Alberto Núñez Feijóo, ha acusat el president del govern de mentider. Què tal, com estan? De seguida entrem en matèria i es donem més detalls sobre esta intensa jornada al Congrés dels Diputats, però tenim altres temes preparats per a la jornada. Avui és dimecres 21 de febrer de 2024, són les 8. Estem en directe, titulars. La Conselleria de Sanitat Valenciana agrupa els 24 departaments de salut en 8 grans àrees interdepartamentals per compartir recursos. Aquesta ha sigut una de les decisions que ha pres el ple del Consell d'avui mitjançant un decret llei per garantir l'assistència sanitària integral i equitativa. Després de la signatura del conveni per a la cessió dels terrenys per part d'Adif, les obres de l'estació intermodal del tram d'Alacant començaran a finals de 2024 i comptaran amb més de 135 milions d'euros. La Unió de Llauradors reitera a la Conselleria la necessitat d'establir ajudes per als ramaders, unes ajudes que sí que ha posat en marxa altres comunitats i que resulten importants per a les explotacions valencianes que es troben en situació de desavantatge competitiu. L'Ajuntament de Xàtiva va aprovar l'abonament del 100% de la subvenció a la Junta Local Fallera, la qual cosa suposa un impuls econòmic necessari per a la celebració dels actes fallers. La patronal de la Folla de Castalla, IBIAE, ha llançat una proposta que passa per ubicar plaques solars en el sostre de les fàbriques i així evitar macroplantes en terra. En la informació esportiva avui destaca la classificació del Peñíscola Futbol Sala en la Copa del Rei després de la seva victòria front al Barça. Sergio Ferris ens resumirà el partit i ens portarà més actualitat esportiva. I en la previsió meteorològica per als pròxims dies destaquem l'arribada de vents de ponent que agafaran força de cara al cap de setmana i la presència de núvols baixos per tota la comunitat. Els ho comentem cap al final de l'informatiu. Això és Notícies Comunitat Valenciana. Comencem. Comencem el temps d'informació i ho fem parlant sobre la tensa jornada que s'ha viscut avui en el Congrés dels Diputats. El president del govern, Pedro Sánchez, s'ha enfrontat este matí en el Congrés a la eufòria del líder de l'oposició, Alberto Núñez Feijóo, després del triomf dels populars a Galícia i amb la llei d'amnistia encara en l'aire. El president de l'executiu ha felicitat al líder popular del seu triomf als comicis gallecs i alhora li ha recordat la predisposició de Feijóo d'amnistiar a Puigdemont. Felicitar al Partido Popular por su resultado electoral en Galicia y también le felicito a usted por volver al sentido común, porque en efecto usted reconoció ante 16 periodistas en un off, en privado, que el único camino para Cataluña y para España es la reconciliación y no la confrontación. Yo no tenía ninguna duda, señor Feijóo. Yo no tenía ninguna duda, aunque ahora tenemos las pruebas de esa conversación, esas confesiones privadas que hizo a 16 periodistas. No tenía ninguna duda, ahora tenemos las pruebas, de que si hubiera sido por usted y no dependiera de otros, sin duda alguna usted hubiera aprobado una amnistía, unos indultos y lo que hubiera hecho falta para ser presidente del gobierno. Por supuesto que sí. Por tanto, usted plantea aquí que demos explicaciones. Yo estoy aquí dispuesto a dar explicaciones, señor Feijóo, pero usted también debe tener el coraje
de explicar a los 350 diputados y diputadas y a los 48 millones de españoles lo que dice en privado a 16 periodistas. Per la seva banda, Alberto Núñez Feijóo, president del Partit Popular, en la seva rèplica, ha acusat a Sánchez de mentider i, a més, ha recordat que el propi cap de l'Estat va dir en campanya electoral que els comicis autònoms suposarien la caiguda de Feijóo quan no ha sigut així. Pues, señor Sánchez, muchísimas gracias por el reconocimiento incontestable de la victoria del señor Rueda y del Partido Popular. Es una lástima que llegue después de 15 días de campaña de insidias y de insultos contra mí. Quizás si me hubiese insultado menos, hubiese sacado un mejor resultado. Será la explicación que es evidente que ya la he encontrado. Hablar de la amnistía y de los indultos. Mire, yo le reconozco, señor Sánchez, que cada día usted se supera. Usted empezó mintiendo sobre lo que hago, sigue mintiendo sobre lo que digo y ahora miente sobre lo que pienso. Realmente, señor Sánchez, por mentiras me gana usted por goleada. Señor Sánchez, fue usted el que dijo que esto era un plebiscito sobre mi persona. Dijo usted literalmente, el cambio en Galicia es imparable. Y también imparable la caída de Feijóo. Pues aquí me tiene, de pie. Més coses. Esta matí ple del Consell. Entre les decisions que s'han pres, el conseller de Sanitat, Marciano Gómez, ha comunicat que agrupa els 24 departaments de salut existents a la Comunitat Valenciana en 8 grans àrees interdepartamentals que serviran per compartir recursos de manera més eficient. Aquesta ha sigut una de les decisions que s'ha pres en el ple d'avui mitjançant un decret llei per garantir la asistencia sanitaria equitativa y integral. También nos parece imprescindible el hecho de cambiar la organización del sistema sanitario público valenciano. Como saben, hasta ahora solo había 24 departamentos de salud, y nosotros lo que vamos a hacer ahora va a ser definir 8 agrupaciones sanitarias interdepartamentales. Son 8 figuras que es una figura supradepartamental, es una figura que agrupa funcionalmente a una serie de departamentos. Habrá una en Castellón, toda la provincia de Castellón será una agrupación sanitaria interdepartamental, 4 en Valencia y 3 en Alicante, lo que nos permitirá el tener la continuidad asistencial del paciente, absolutamente imprescindible, tener una cartera de servicios mínima básica en cada agrupación sanitaria interdepartamental que pueda cubrir cualquier tipo de patología, a excepción de los trasplantes. Y después, por supuesto, en aquellas situaciones donde haga falta sinergias o movilización del personal, se podrá movilizar el personal dentro de esta agrupación sanitaria interdepartamental. La movilización del personal no podrá ser superior a 90 días al año. Con esto lo que intentamos es buscar un sistema sanitario dinámico, transversal, flexible, homogéneo, equitativo, de tal forma que podamos buscar sinergias para la atención de los ciudadanos, para la atención de cualquier tipo de patología, para la atención de cualquier tipo de asistencia sanitaria, bien desde el punto de vista de la promoción, la prevención o la asistencia, y que podamos huir de ciertas irregularidades, de ciertos déficits, como el que anunciábamos ayer, de programas de prevención con las mamografías o cualquier otro programa similar. Més coses. El president de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón, el president d'Adif, Ángel Contreras, i l'alcalde d'Alacant, Lluís Barcalán, signen el protocol que marcarà el futur de la intermodalitat de la capital alacantina. L'administrador estatal ha cedit els terrenys de manera gratuïta per tal de que comencen les obres d'aquest punt estratègic que serà imprescindible per millorar la mobilitat de la ciutadania. Unes obres que tindran un cost d'uns 135 milions d'euros que s'espera comencen a finals d'este any i que s'estendiran durant 3 anys més. Deshacemos un nudo que era una deuda con Alicante, que es esta nueva estación. Quiero en primer lugar pedir disculpas, pero sobre todo agradecer a todos los usuarios del tram que este mes pues no han podido disfrutar de la estación de Luceros. Esta es una estación símbolo de todo el sistema de ferrocarril de la Generalitat Valenciana, es una estación símbolo de todo el sistema tram.
Por tanto, la cuidamos, la mimamos no solamente por sentimentalismo, sino por la eficacia que tiene, por el punto estratégico que significa y, insisto, por la mayor capacidad, por el mayor servicio que nos va a poder dar. Un poquito más de 1,5 millones de euros para, insisto, una obra que estaba taponada, que llevaba demasiados años sin ponerse en marcha y en tiempo express la hemos adjudicado, la hemos ejecutado, la hemos inaugurado y ya se pone en servicio. De tal manera que las deudas con Alicante se saldan en tiempo, se saldan con velocidad y se saldan como toca, después de demasiados años, insisto, sin hacer absolutamente nada. Més coses, com bé sent habitual cada any, Dacsa presenta la seva nova campanya de cara a les falles, en la que, com ja ven repetint-se, aposta per la creativitat i l'humor per tal de sorprendre en un sector tan tradicional com és l'arròs. La presentació del nou espot de Dacsa ha vingut donada mitjançant un monòleg de l'actriu valenciana Maria Juan a la sala Rusafa de València, un monòleg amb el que s'anima a la gent a que faça paelles. La presentació de l'espot publicitari, un dels més esperats cada any per valencianes i valencians, suposa la posada de llarg de la marca de cara al públic i a un consumidor cada vegada més exigent. Bueno, la primera hacemos la presentación aquí en un teatro, en la sala Ruzafa, y bueno, pues este año la campaña se llama Menos excusas y más paellas. Animamos a todos a que hagan más paellas, a practicar, porque siempre hay una excusa que siempre es, he echado demasiada sal, hacía mucho viento, entonces nunca te va a salir perfecta. Entonces siempre queremos animar a esas personas a que hagan muchísimas más paellas. Pues al final de lo que se trata este año es motivar a la gente para que haga más paellas en casa, porque sí que es cierto que hablando con cliente, había una tendencia más por el lado de la restauración, ¿no? Sí que estaba muy fuerte la restauración, de salir a comer fuera y tal, y en casa a lo mejor se estaba vendiendo menos arroz, o sea, la gente a lo mejor estaba cocinando menos paella, o sí que es un plato que a lo mejor te da una receta que te da más pereza, es más compleja, claro. Entonces lo que queremos es fomentar que la gente cocine, que se atreva, que haga paellas y que aunque le salga mala, que siga haciéndola porque al final le saldrá buena con la experiencia, con la práctica, ¿no? Canviem de tema, la Unió de Llauradors reitera a la Conselleria la necessitat d'establir ajudes per als ramaders de boví afectats per la malaltia epozoica. Unes ajudes que sí ha posat en marxa en altres comunitats. Per exemple, a Castella i Lleó les ajudes oscil·len entre els 500 i 1.000 euros per cada explotació. Des de l'associació consideren que aquestes ajudes posicionen les explotacions valencianes en situació de desavantatge competitiu i que se suma també a la temporada de sequera que està patint el camp. Anna Querol, de Nord Televisió, ens ho detalla. La Unió Llauradora i Ramadera ha insistit de nou a través d'un escrit dirigit al conseller d'Agricultura, José Luis Aguirre, en la necessitat d'establir una línia d'ajudes per als ramaders de boví de la Comunitat Valenciana amb animals que hagin patit els efectes de la malaltia hemorràgica epizootica. En algunes zones, a més, com en les comarques del nord de Castelló, estan patint les conseqüències de la sequera i la falta de pastures i aigua, amb moltes explotacions que han de subministrar-se de cubers per a donar a beure als seus animals. Ja en el mes de setembre passat, la Unió va enviar un escrit on s'informava al conseller que, malgrat que les deteccions eren escasses, era de preveure que anirien en augment, com així n'ha sigut. Moltes ramaderies, a més, no han declarat la malaltia, tant per desconeixement com per la falta d'incentius. Altres comunitats autònomes sí que han posat en marxa línies d'ajuda per a les seves explotacions bovines afectades per aquesta malaltia hemorràgica epizootica. És el cas d'Extremadura, en 35 euros per animal, de Castella i Lleó, entre 500 i 1.000 euros per explotació, o la Comunitat de Madrid, en un pressupost de 827.200 euros per a despeses veterinàries i una ajuda d'entre 800 i 6.000 euros per explotació. Des de la Unió es considera que aquestes ajudes posicionen les explotacions ramaderes valencianes de boví en una situació de desavantatge competitiu. Per això, torna a sol·licitar a la Conselleria d'Agricultura l'establiment urgent d'una línia extraordinària d'ajudes per a les explotacions bovines afectades per la malaltia hemorràgica epizootica. Per altra banda, la Unió agraeix la postura de la Conselleria d'Agricultura d'exigir al Ministeri la disponibilitat d'una vacuna contra la malaltia per al sector boví. No obstant això, són conscients que aquesta mesura efectiva tardarà a estar disponible, ja que no depèn exclusivament de les administracions i actualment no hi ha a la nostra disposició cap vacuna a la Unió Europea. Per això, ara el més urgent
seria fer costat als ramaders de la Comunitat Valenciana en aquesta línia d'ajudes. Gràcies, Anna. El gènere negre també ha arribat a Benassal de la mà de Castelló Negre. La localitat de l'Almaestrat ha participat per primera vegada en aquest festival que apropa la literatura negra arreu de la província de Castelló. En aquesta ocasió ho feia amb la representació del microteatre Comèdies i a lo loco, a càrrec de Marina Lomar i Vicente Marco. Alba Segura, de Nord Televisió, ens ho detalla. El gènere negre arriba a Benassal de la mà de Castelló Negre. La localitat de l'Almaestrat participa per primera vegada en el principal festival de gènere negre del Mediterrani, encetant la programació de la 10ª edició, la qual comptarà amb 9 seus i més de 50 activitats arreu de la província. Empezamos en el cole llevando un taller de cómic para detectives de primera y que fue súper bien. Hoy tenemos el microteatro con 4 piezas que nos van a hacer reír, seguro, son muy gamberros, tanto Vicente Marco, que es quien las ha escrito, como Marina Lomar, que le acompañará en la interpretación. Y el miércoles 21 el instituto recibirá la visita de un escritor de género negro que les explicará a los alumnos qué es esto del género negro, también les explicará un poco qué es el oficio de escritor. Una forma d'acostar el gènere negre a un públic més juvenil i a la vegada alimentar la seva motivació per a llegir i escriure en un futur, però aquest no és l'únic objectiu del festival. A més de reunir la literatura i els seus autors, dona cabuda a totes les disciplines artístiques. Más municipios quisieron unirse y subirse al carro del festival, y también hemos ido ampliando en las disciplinas. Ya no solo hacemos literatura, sino que traemos aquí, por ejemplo, el teatro, hemos hecho música, dibujo, hacemos un concurso de literatura para jóvenes también, y todo tipo de disciplinas para acercar al público, no necesariamente amante del género negro, porque lo descubrirán acercándose a tomar una caña alrededor en una presentación, porque nos colamos en cualquier sitio, no necesariamente una biblioteca o una librería. Però, sens dubte, un dels grans reptes és donar veu als escriptors i escriptores locals. Pues este año, por ejemplo, tenemos Luis Alexandre, que dirige una antología y vendrá acompañado del resto de compañeros autores a presentarla el sábado que viene. Tenemos a Julio César Cano, que aunque no nació, él es originariamente catalán, pero está viviendo en Benicàssim muchos años. Tenemos a Mónica Mira, María Pareja, y no me quiero dejar a ninguno ahora, pero una relación de unos 10 autores locales que menos que darles el respaldo y hacerles el hueco para que participen y dar a conocer el talento local. El festival pretén difondre la cultura en clau negra a tot el territori castellonenc. Per això, cada any la programació es desglossa amb diferents seus. Enguany són 9, a més de Benassal, l'acompanyen Peníscola, Orpesa, Vilafamés, Castelló, la Vall d'Uixó, Nules, Onda i Vila-real. Gràcies, Anna. L'Ajuntament de Xàtiva aprova la subvenció de 100.000 euros per a la Junta Local Fallera i el repartiment de 26.400 euros més en premis. La nostra companya, Jennifer Perelló, de Televisió Comarcal, ens ho conta. L'Ajuntament de Xàtiva ha aprovat l'abonament del 100% de la subvenció a la Junta Local Fallera per a l'exercici 2024, acordada al conveni de col·laboració signat entre l'entitat i l'Ajuntament i que suposa l'impuls econòmic necessari per a la celebració dels actes fallers. La subvenció ascendeix a un total de 100.000 euros, els quals han estat justificats amb pressupost valorats per part de la Junta Local Fallera a través dels diferents actes que es desenvoluparan durant el present exercici, concentrats quasi en la seva totalitat en aquests primers 3 mesos. La subvenció de la Junta Local Fallera de Xàtiva és l'impuls econòmic necessari que l'Ajuntament realitza per a poder celebrar tots els actes fallers a la ciutat.
Per primera vegada, l'equip de govern atorgarà el 100% d'esta subvenció abans de falles per afrontar tots els pagaments que hi ha en aquestes dates. Ho creiem necessari, ja que la despesa més important del col·lectiu es realitza en el primer trimestre de l'any. D'altra banda, també s'han aprovat els premis econòmics per a les falles 2024, els quals es concentren en els concursos de monuments, la crítica, el ninot i els llibrets. En total es repartiran 26.400 euros en premis. Els premis econòmics destinats a les comissions de la ciutat són un impuls necessari perquè la cultura fallera es vagi incrementant a Xàtiva any rere any. Des de l'Ajuntament de Xàtiva continuem apostant per premiar els millors llibrets, la millor crítica local i fallera i els monuments. Així, als cadafals grans, el guanyador de la secció especial rebrà un premi de 3.500 euros, mentre que el segon 2.500 per 2.250 del tercer, 2.000 del quart i 1.750 del cinquè classificat. I enguany la principal novetat és que s'amplia el premi dels cadafals infantils en aquesta màxima secció, amb 900 euros de la segona classificada i 500 de la tercera. També obtindran premi les falles infantils guanyadores de secció primera 800 euros, segona 600 i tercera 400 euros. Com a novetat enguany, i pel fet que els últims exercicis les comissions de Xàtiva estan apostant pel monument infantil, s'amplia el premi d'estos en secció especial, tenint així premi econòmic tant el segon com el tercer lloc. Els llibrets mantindran els 6 premis que venen sent habitual en els darrers anys. Gràcies, Jennifer. Més coses, la patronal de la Foia de Castalla proposa deixar el sòl industrial per tal d'ubicar més indústria i no per instal·lar macroplantes fotovoltaiques. En el seu lloc, suggereix que les plaques solars es situen en els sostres de les empreses que ja hi estan ubicades, de manera que les pròpies empreses puguen disposar de la totalitat de metres quadrats que necessiten per expandir-se. Nando Rico ens ho explica. En els darrers anys estan proliferant els projectes per a instal·lar enormes plantes fotovoltaiques en el terme municipal de diverses poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Infraestructures que, a dia d'avui, estan sent autoritzades sobre terreny catalogat com a industrial, però a una zona amb elevada demanda de sòl industrial, destinar-lo a altra finalitat que, a més, tindria un elevat impacte ambiental, no genera massa simpatia. Per això, moltes localitats han modificat normatives per a impedir la proliferació de macroplantes solars. Ara, la patronal de la Foia de Castalla, IBIAE, ha llançat una proposta per a poder crear superfície industrial al temps que es genera potència elèctrica sostenible. Es basa en deixar el sòl industrial previst als plans generals per a ubicar en ell indústria que faci créixer la subcomarca. Paral·lelament, la patronal de la Foia suggereix que les plaques fotovoltaiques es situen en els sostres de les empreses que ja es troben a les localitats de la zona i en les que es poden crear gràcies a la possibilitat de tindre més sòl industrial, un fet que permetria destinar superfície a crear energia renovable sense perjudicar l'existència de metres quadrats que demanden les empreses de la zona. Aquesta proposta ha sigut secundada per una de les 2 potes de l'equip de govern iberut, el PSPB. L'alcalde de la localitat s'ha posicionat clarament en contra de destinar sòl al terme municipal d'Ibi a la creació de macroplantes fotovoltaiques. L'impacte ambiental i visual d'aquest tipus d'infraestructures no compensa el factor positiu de la creació d'energia neta que facilitarien, asseguren. A més, els socialistes iberuts han lamentat el fet de que l'anterior govern municipal no limitara l'accés d'aquest tipus de projectes en la normativa urbanística local, tot i que li ho van demanar al 2021. Un fet que ara ha complicat les possibles al·legacions en què treballa l'Ajuntament d'Ibi degut a que aquesta fórmula està sent impulsada des de la Generalitat. Gràcies, Nando. I ara ens anem cap a Vila-real, on Marta Lacreu ja s'han presentat els actes per a Setmana Santa. Sí, Òscar, Vila-real ja sona a Setmana Santa. En roda de premsa s'han presentat els actes d'aquest any 2024 a càrrec del regidor de Turisme, Javier López, i la presidenta de la Junta Central de Setmana Santa, Carmina Arrufat. Una Junta Central que enguany, hem de recordar, compleix el seu 50 aniversari. De fet, alguns dels actes ja s'han dut a terme, com eixa trobada de guàrdies romanes i armats o també la 13ª edició de la Tamborada Provincial.
La ciutat de Vila-real s'acosta ja a la Setmana Santa, una celebració declarada d'interès turístic autonòmic i que en aquesta edició cobra una especial rellevància en commemorar-se el 750 aniversari de la fundació de la ciutat, així com els 50 anys del naixement de la Junta Central, que reuneix les confraries i germandats locals. El regidor de Turisme, Javier López, ha presentat la programació al costat de la presidenta de la Junta Central de Setmana Santa, Carmina Arrufat. El regidor ha agraït a la Junta Central el seu treball incansable durant tot l'any perquè la nostra Setmana Santa continua, diu, creixent com ho fa fins ara, aconseguint en 2020 la declaració d'interès turístic autonòmic. Simplement jo donar les gràcies de part de l'Ajuntament de Vila-real a tota la Junta Directiva, a tota la Junta Central de Setmana Santa que treballa dia a dia i durant tot l'any i este any en especial per també la seva celebració de 50 anys d'història, 50 anys d'agermanament en què representants d'unes i altres cofradies conviuen dia a dia per a fer que la nostra Setmana Santa continue creixent, com així va passar en el moment que va ser declarada d'interès turístic autonòmic. Per part seva, Carmina Arrufat, presidenta de la Junta Central, ha destacat que el programa d'enguany s'ha elaborat amb una edició especial, en format de major grandària, coincidint amb el 50 aniversari de la Junta Central. A més, ha explicat que la imatge que il·lustra la portada és la guanyadora del concurs de fotografia d'enguany, obra de la vilarealenca Estela Estevez. El dia 26 ja tenim l'aprovació dels xiquets, dels que més disfruten. A les 8 de la vesprada, des de la parròquia de Santa Isabel, serà el desfile processional per els mateixos carrers de costum. El 27 de març, dimecres sant, a les 7:30 se desplaçarà la cofradia de Santa Maria Magdalena, enguany en una xicoteta diferència, que sempre ho fan en el trasllat de les imatges i aquest any aniran únicament els penitents, ja que les imatges estaran dins l'església com la resta de cofraries. I a les 8 es celebrarà el que és el desfile processional per els carrers de costum. El dia 28, a les 7 de la vesprada, dijous sant, la celebració del sopar del Senyor. La participació de la Junta Central, la Corporació Municipal, cofraries i germandats i es celebrarà a la parròquia arxiprestal Sant Jaume. Totes les parròquies tenen les seues celebracions, però de lo que són els oficis, però el que és la Junta Central estem escrits en la parròquia Sant Jaume, entonces el que és autoritats i Junta Central acudim a aquesta parròquia. A partir de les 9:30 se faria l'hora santa també en la parròquia arxiprestal i a les 12, des de la capella episcopal de Santíssim Crist de l'Hospital, es fa la processó del silenci. Se fa replegar d'aliments en solidaritat a la Joventut Antoniana, Càritas i Sant Vicent de Paül. Totes les persones que vulguin poden arribar i participar de l'acte. El dia 29, divendres sant, a les 8 del matí, organitzat per els franciscans, per lo que és Terra Santa, i la tercera ordre franciscana seglar, i seria el Via Crucis des del convent dels franciscans. A les 5 de la vespre, en la parròquia arxiprestal, continuem en els sants oficis, en l'assistència igualment de la Junta Central i la Corporació Municipal. Al finalitzar, l'any passat vam voler introduir un poc que la Guàrdia Romana entrara a formar per a fer el que és els canvis de guàrdia, els torns que diuen ells, del sepulcre. Va haver un poc de descontrol en els horaris, però aquest any està un poc més controlat i se farà el que és l'entrada de la Guàrdia Romana. I a les 8 de la vespre, des de la parròquia arxiprestal, hi seria el desfile processional del divendres sant. A més d'aquesta programació, la Junta Central ha organitzat també enguany les visites guiades a l'Església Arxiprestal, on estaran exposats els passos i imatges de les diferents confraries i germandats perquè els escolars de la ciutat puguen conèixer la Setmana Santa local. Finalment, tant Carmina Arrufat com Javier López han animat als veïns i veïnes a participar en aquests actes i en les diferents activitats que la Junta Central celebrarà al llarg de l'any amb motiu del seu aniversari. Gràcies, Marta. I toca ara donar pas al nostre company Sergio Ferris, que ja el tenim preparat a la pantalla. Ara sí, anem ja amb el bloc de notícies esportives amb Sergio Ferris.
Bona vesprada, comencem el temps d'esport parlant del Peñíscola Futbol Sala, perquè l'equip de Castelló va aconseguir vèncer al Futbol Club Barcelona a l'últim segon per a classificar-se a la Final Four de la Copa del Rei. El Peñíscola ha superat al Barcelona en una eliminatòria disputada partit únic al pavelló Juan Vizcarro i disputarà la final a 4 de la Copa del Rei de Futbol Sala, en un duel marcat per l'actuació arbitral que ha fet que no pujaren al marcador diversos gols dels locals, els de Santi Valladres es classifiquen per a les segones semifinals seguides. L'equip del Baix Maestrat, que no guanya la Lliga des de novembre, ha donat la campanada deixant fora el campió actual i l'equip més llorejat del torneig, amb 8 títols en 13 edicions. Un impuls moral per a certificar la salvació. Juanqui, amb 3 gols, ha sigut el gran protagonista, en bona part pels 2 gols anotats en l'últim minut de partit. El mateix jugador ha sigut qui ha empatat només 2 minuts després del primer gol del Barça, en el minut 11, marcador amb el qual s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de la s'ha tornat a avançar l'equip català, qui jugava de groc, però Diego Sancho, a la mitja hora de xoc, ha tornat a posar l'igualada en el marcador. A 6 minuts de final, els visitants s'han tornat a avançar i han posat peu i mig en la final a 4. Però aleshores ha arribat el doblet sobre la botzina de Juanqui, que ha generat el deliri al Juan Vizcarro de Peñíscola. I el Consell avança per a que València siga seu del Mundial 2030. La Generalitat s'adhereix com a autoritat addicional per a poder optar a la candidatura, tal com exigeixen els requisits de la Federació Internacional de Futbol, l'associació també anomenat FIFA. El Consell ha autoritzat la vicepresidenta primera i consellera de Cultura i Esport a subscriure l'acord d'adhesió en relació amb l'acolliment, organització i posada en marxa de la Copa Mundial de la FIFA a fi de formalitzar la candidatura de València com a ciutat anfitriona d'aquest esdeveniment esportiu. D'esta manera, la Generalitat s'adhereix com a autoritat addicional a l'acord subscrit entre la FIFA, la Reial Federació Espanyola de Futbol i l'Ajuntament de València per a poder optar a la candidatura, tal com exigeixen els requisits de participació. Atès que l'àrea geogràfica de la candidatura excedeix de la ciutat de València, la Generalitat prestarà el suport necessari com a autoritat addicional per a desenvolupar l'esdeveniment en qualsevol recinte que conforme la seu. En cuanto a los acuerdos del Consejo, la propuesta conjunta de Presidencia de la Generalitat y de la Vicepresidencia Primera y Consellera de Cultura y Deporte, se ha aprobado un acuerdo de adhesión en relación con la acogida, la organización y la puesta en marcha de la Copa Mundial de la FIFA, de la Federación Internacional de Fútbol Asociación, y que permitiría a la ciudad de Valencia ser ciudad anfitriona del Mundial de Fútbol 2030 y que pudiera albergar partidos de esta Copa del Mundo. De esta forma, la Generalitat lo que hace es adherirse como una autoridad adicional a este acuerdo suscrito entre la FIFA, la Real Federación Española de Fútbol y el Ayuntamiento de Valencia para optar a esa candidatura, tal y como exigen los propios requisitos de participación en ella. I el València Club de Futbol rendís homenatge a la directora de cine i guanyadora del Goya a millor pel·lícula documental, Clàudia Pinto. Pues me ha sorprendido mucho, pero me ha encantado cuando lo he leído, me ha hecho muchísima ilusión, porque creo que tender puentes es súper importante, yo digo, ¿no? Cultura y deporte, ¿no? Además, ya en lo personal, mi hijo, que es fanático deportista, está que no se lo cree desde hace 3 días, entonces su felicidad es la mía, así que muy agradecida, y de verdad que me parece que es una iniciativa, no sé, muy, muy bonita, lo he recibido con muchísima alegría, con mucha ilusión, y aquí estoy y vamos a ganar. Pues mira, tengo 22 años aquí, me vine a hacer un máster de guión, que es una escuela de guión que es bastante importante aquí, y luego empecé a trabajar y ya me fui quedando, ¿no? Siempre he trabajado muchísimo por la televisión valenciana, he hecho la Alquería Blanca durante muchísimos años, vivo aquí, desarrollo mis películas desde aquí, esta película por la que nos han dado el Goya se empezó a rodar aquí en Valencia, tengo una productora en Valencia, quiero decir que, pues mira, he llegado aquí, la verdad es que la ciudad me ha acogido siempre con los brazos muy abiertos y yo, para mí es mi casa. No había venido antes y me hace más ilusión todavía de poder ver el juego además desde este lugar privilegiado, ¿no? También acompañada y bueno, haber venido con mi familia
y no sé, me parece una experiencia muy bonita, con muchas ganas. Yo si algo he descubierto con esta enfermedad, acompañando a Carmen durante todos estos tiempos, es que la vocación y la pasión por lo que te gusta te da vida y te reanima y te engancha, ¿no?, con un motor vital. Carmen es actriz, ¿no? No es de fútbol, pero es actriz, y yo la veo como el hecho de hacer una película, estar delante de las cámaras, le da vida. Y creo que cualquier fanático, cualquier persona que siga el fútbol y que esté en una situación como esta, encontrará también en el fútbol una clave para seguir, ¿no?, anclado a las cosas que le gustan y que le hacen feliz. Dicen que las emociones son lo último que se pierde, ¿no?, que esta cosa emocional que el fútbol también tiene son de las que no se olvidan. Así que fútbol y cultura vamos de la mano porque los dos lo tenemos. I el València Club de Futbol Inclusiu rep la visita de l'ONG Bombers pel Món. I el Villarreal Club de Futbol dona suport al món de la ceràmica amb el seu conveni amb Ascale. Todo lo que sea incrementar dentro de tanto al Villarreal, que le van a tener un buen sponsor como va a ser Ascale, como Ascale presentando, utilizando los medios del fútbol y el Villarreal, pues es potenciar cada vez más fútbol, cerámica, fútbol, y que nos funcione bien, y que este matrimonio que empieza hoy, que dure muchísimo tiempo, y que todo este tiempo que sea bueno para todos, tanto como para el Villarreal como para la cerámica y el Ascale. Ascale se incorporó en el 2017 y nos ha ido costando, hemos ido avanzando con los clientes y con este paso lo que queremos es dar un salto más dentro del mercado de encimera y seguir creciendo como marca de forma internacional. Este tipo de material lo que hace es complementar, como dice Fernando, y por el precio, por todo lo que tienen, no está en suelo, son paredes, está más en encimeras, en fachadas y en elementos de menos metros cuadrados que lo que es la cerámica convencional. Potenciar cada vez más la cerámica a través del Villarreal, pues es todo importante. Estadio, delante a la camiseta y ahora ponemos detrás. Es una incorporación que a partir del partido del viernes que viene con la Real Sociedad vamos a cambiar y le va incorporado a Ascale. No, 15 minutos ahí. 15 minutos que me levante. 15 minutos. Mira, paliza lo que hacía. Ya una de mal hombro, volar. Lo más chulo es lo siguiente, que se hace encima de una placa que es de azulejo, se está cocinando, como veis, directamente, se puede tocar y no está caliente. ¿Veis? Se puede mover. ¿Qué más? Sí. Ah, vale. ¿Paro de mover o no? Te ves moviendo, Flote. No, que me estás picando. No, con cariño. Con cariño, cabrón. Está quemado. Está quemado. Sí. El presi que haga de jurado, va. No, pero esto está tomado. Ese es un desastre. Ese es el de Gerard, el de Gerard es un desastre. Le echa el chorizo, le echa... El de Gerard es un desastre.
A ver, tío, Raúl. Está muy caliente aún. ¿Qué vas a decir? Si eres tú. Si fuera otro día que no, vas a llorar. No, hombre, sí. ¿Qué vas a decir? Mira cómo el mío va a decir que está espectacular. Es el toque, ya está. No, ahí pon mi nombre, ¿eh? En ese pon mi nombre y luego la gente que diga. El de Raúl y el Gerard. Claro. Per altra part, el Llevant, Unió Esportiva i Caixa Popular uneixen forces per a potenciar el futbol femení. Nuestra visión es ser la entidad más social. En todo lo que buscamos es tener grandes alianzas con los grandes actores de la sociedad valenciana, ¿no? Y el Levante es una institución valenciana muy importante para nosotros, ¿no? El tema de la fundación, ahora hemos entrado con el equipo femenino porque encaja muy bien con nuestra estrategia de dona, ¿no? Nosotros somos una entidad donde las mujeres tienen el 60% de peso, es decir, a nivel de trabajadores, y entonces para nosotros el poder unir todos los valores de la fundación, los valores que representa el Levante y además ahora los valores que representa el equipo femenino con esta estrategia es muy importante y estamos encantados de esa colaboración. Importante seguir sumando alianzas. Caixa Popular es una alianza muy fuerte que nos va a ayudar a potenciar nuestro equipo femenino. Por lo tanto, pues nada, muy contentos, muy felices, con ganas de hacer cosas y de hacer crecer lo que tanto queremos y por lo que tanto peleamos. I per últim, l'organització del Trails d'Enes de Morella ha comunicat que s'han esgotat les places per a participar en l'esdeveniment esportiu que tindrà lloc el proper 18 de maig. L'organització de Trails d'Enes de Morella ha comunicat a les darreres hores que s'han esgotat les places per a participar a les curses de 14 i 25 quilòmetres que tindran lloc el dissabte 18 de maig. Un fet que es produeix a falta de més de 3 mesos per a la prova i que ha obligat a l'organització a obrir una llista d'espera que puga servir per cobrir vacants d'última hora. La carrera serà el 18 de maig, com bé has dit, i bueno, estem molt contents perquè en 2 mesos d'inscripcions hem agotat places a la de 25 i a la de 14 quilòmetres i de fet hem obert una llista d'espera per a que la gent que s'ha quedat fora, com fins el dia 17 d'abril tenim temps de cancel·lar alguna inscripció o retornar una part de l'import de l'inscripció, la gent que forme part de la llista d'espera entrarà a poder formar part de la cursa. A Trails d'Enes de Morella, el dissabte 18 de maig, també té lloc la cursa més llarga, la de 45 quilòmetres, per a la que encara queden places i els interessats i interessades poden inscriure's amb normalitat. De moment 14 i 25 agotades i la de 45 tenim uns 160-170 inscrits ja, que bueno, també van a bon ritme. Un dels fets destacats d'aquesta quarta edició de Trails d'Enes de Morella per al cap de setmana del 18 i 19 de maig és la pujada al castell, que celebrarà el diumenge pel matí. Mira, tenim una novetat, una bona notícia, que és que podrem fer la pujada del castell. Des de l'organització la veritat és que teníem moltes ganes i al final vam parlar en l'Ajuntament i gràcies a la col·laboració dels dos serà possible que el diumenge a les 12 migdia fem la pujada del castell. La pujada al castell de Morella mantindrà el format habitual amb eixida des de l'Hostal Nou a la zona de la caseta de Creu Roja i acabarà a la plaça d'Armes de la Fortalesa. Cal destacar que a partir de la setmana que ve s'obriran les inscripcions per a la pujada. Les inscripcions s'obrin el dia 15 i seran gratuïtes per a tots aquells que estiguen inscrits ja a una de les 3 distàncies de la cursa de dissabte. I seran 5 euros per als que no estiguen inscrits a una cursa del dissabte. També tenim que dir que són 100 places, les places seran limitades a 100. A més, Trails d'Enes de Morella ha rebut recentment diferents reconeixements d'un portal web especialitzat en aquest tipus de proves i que, com és lògic, ha fet molta il·lusió als membres de l'organització. Sí, per part d'una web de Carreras Muntanyes Carreras de Castellón van fer una votació per xarxes socials i vam eixir com a millor carrera de l'any 2023 a la província de Castelló. Intentem fer les coses bé i la resposta que tenim de la gent paix que ho estem aconseguint. Falten 3 mesos per a la celebració de la quarta edició de Trails d'Enes de Morella i des de l'organització s'estan intensificant les feines per tal de que tot estigui a punt
per celebrar les curses els dies 18 i 19 de maig. I aquesta és tota l'actualitat esportiva de la jornada d'avui dimecres 21 de febrer. Òscar. Bueno, Sergio, celebrem aquesta classificació del Peñíscola en el futbol sala en el campionat de la Copa del Rei. Així és, estem d'enhorabona a l'esport valencià. Molt bé, doncs demà més. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Bona nit. I nosaltres anem a conèixer la previsió meteorològica que ve amb alguna sorpreseta i en poca novetat. Poca sorpresa, alguna novetat, i la novetat és que este matí d'avui molts punts de la geografia valenciana ens hem despertat amb boires baixes que ens han sorprès, ens han deixat sorpresos perquè no es l'esperàvem. Però anem a veure abans de res algunes imatges i en algunes d'elles sí que podem veure aquestes boires, no és el cas. Esta primera que ens envia Lucía Sánchez des d'Onil. En esta sí que es pot veure el cel completament ras amb algun nuvolet per ahí residual sense arribar a molestar i sense portar ningun tipus d'efecte climatològic. Esta altra imatge és una albada preciosa d'este matí de Dénia a la Marina Alta que ens envia Andrés Fornes. Ahí poden veure vostès com es mesclen els colors en la sortida del sol i ahí poden veure també alguns núvols en el cel que contrasten amb els colors que el sol reflecteix no tan sols en el cel sinó també en la mar. Esta altra, i esta sí que fa referència al que estava dient fa un segonet. Esta també és de Dénia, també es l'ha enviat Andrés Fornés. Això és Dénia ahir per la vesprada i no ha sigut este matí. Però poden veure un tipus de boires molt concretes que es diuen, atenció, boires d'advecció, més presents a la mar perquè es formen ahir. La causant és una massa d'aire càlida que al entrar en contacte amb una altra húmida genera boira. I on no n'hi ha boira, bueno, sí que n'hi ha, millor dit, que no la veia massa bé, però sí que n'hi ha un poquete de boira, és en esta altra estampa que ens envia Maria Nieves Sánchez de l'Olleria. Esta imatge és també una albada preciosa amb unes imatges, com poden veure, de postal. I ahí també poden veure algunes boires que les hem tingut de bon dematí i també ens han sorprès en la carretera i és que això és el que hem tingut este matí, bancs de boires. Bancs de boires que hem tingut per molts punts, com deia, de la Comunitat Valenciana, boires que es formen, ja saben, quan hi ha una massa d'aire per terra que és gelat i xoca amb una altra d'aire calent, si té humitat, es reflecteix amb bancs de boira. N'hem tingut molts este matí en molts punts de la Comunitat Valenciana. Però afortunadament aquests bancs de boira no apleguen al punt de ser tan forts que es porten aquests ruixatges i precipitacions que diguem de boires d'aigua, que no apleguen a fer-nos res. Més bé, han arribat a molestar en alguns punts de les carreteres, com per exemple en la A7. Però llevat d'això, anem a conèixer quina és la previsió per als pròxims dies i per a veure abans un poquet el tema dels núvols que dia abans, anem a veure, com sempre, en primer lloc, les imatges del satèl·lit Meteosat. I podem veure com els núvols, que són núvols mitjans i baixos, són núvols que venen des del nord de la península i creuen, anem a veure si torno a repetir, creuen la geografia valenciana i que es porten cels amb certa quantitat de núvols, com podem veure a continuació en el mapa de previsió previst per a demà. I és el que dia, més núvols en el cel i de moment poca sorpresa en la previsió meteorològica. Després anirem explicant un poc més què és el que ens espera en els pròxims dies. Però com podem observar, per a demà dijous dia 22 de febrer, la situació per tot el territori valencià pel matí va ser eixa. Núvols baixos, alguna boira, algun banc de boira, però sense gaire importància, i sol que també regnarà pels cels valencians. La situació per la vesprada, com poden observar, és la mateixa. Sol i núvols per tota la Comunitat Valenciana i, com deia, són núvols que venen de pas, com hem vist en les imatges del Meteosat, núvols que venen de pas, que venen del nord de la península, passen de llarg per la Comunitat Valenciana sense ningun tipus de conseqüència, com podem veure en el mapa. Quina conseqüència poden tindre en tema de temperatures? Poca novetat, però sí que les temperatures per a demà s'esperen altes. Avui hem tingut unes temperatures, sobretot les mínimes, un poc més baixes.
que en dies anteriors. I si m'ho permeten, tinc així una anotació respecte de les temperatures, perquè avui la temperatura més baixa que s'ha registrat en tota la Comunitat Valenciana, en primera posició del rànquing, Ares del Maestrat, al Pla de la Pineta. Atenció, 5,1 graus sota zero. Ahí és poc. En tercera posició m'he pres així la notació de Bocairent, a la Rambla de Mariola, 4,4 graus sota zero. Una autèntica barbaritat. Però com podem veure, les temperatures que s'esperen per a demà, n'hi haurà algunes, evidentment, com hem vist avui, que baixaran sota zero tot el que voldran i més, sempre és per a les zones de l'interior de la Comunitat Valenciana i del nord, especialment. Però en el cas de demà, en zones de la nostra terra, en zones del litoral i peritoral, podem observar que les temperatures màximes tornen a ser altes i primaverals. 24 graus a Castelló de la Plana, 25 a València, 24 a Alacant i, atenció, Oriola, 27 de màxima, o Xàtiva, que fregaran els 26. 25 tocaran a Sogorb i zona de Requena més a l'interior és un poc més gelada, però tampoc res. 18 graus de temperatura màxima. Les mínimes continuen altes. Zona de Morella, 8 graus que contrasten en aquests 5 graus per baix de zero d'Ares del Maestrat. 11 de mínima a Castelló de la Plana. 13 anem a tindre de mínima a València, però atenció, és 14 de mínima de Xàtiva, o aquests 14 que també tindran a Alacant. Això que es tradueix nits càlides. Poc habitual per a este mes, però jo crec que ja estem habituats perquè portem un mes de gener i un mes de febrer completament atípics que ens han trencat tots els esquemes de l'hivern. Però atenció que l'hivern pot ser que ens vinga un poc més marcat de cara als pròxims dies. I després us diré per què. Ahir us vaig explicar que les temperatures farien una espècie de muntanya russa. Ara entrarem en detalls. Miren, la previsió per al divendres dia 23, com podem observar, anem a tindre sol per molts punts de la Comunitat Valenciana, algun ruixat molt, però que molt dèbil i pràcticament inexistent a les zones del nord de Castelló, o sol i núvols per zones d'Alacant i Oriola. Per al dissabte la situació continua seguint la mateixa de sempre, estable, sol i núvols per tota la geografia valenciana. Sol i núvols com el que hem vist estos dies i el que estem veient. Núvols baixos, algun banc de boires que venen i se'n van ràpidament i que no porten ninguna conseqüència més allà de la visual. Si es passem al diumenge, podem observar com els núvols van agarrant terreny al nostre terreny valencià, valga la redundància, i podem veure com ja comencen a cobrir alguns punts de València i l'interior de València, inclòs de Castelló, i fins i tot les pluges podrien formar part de la climatologia de la part dels ports. Però torno a insistir que van a ser pluges. Si existeixen, poden ser ruixats molt dèbils. Crec que no caldrà ni agarrar paraigües. I per la resta de la Comunitat Valenciana, Castelló anem a tindre sol i núvols, al igual que zones de Dénia, Alacant, Oriola o Xàtiva. En què es tradueix en temes de temperatura estos símbols? Molt fàcil. Encara que les previsions diuen que de cara a la setmana que ve ens ve temps d'hivern, de moment el que tenim són temperatures altes que baixen un poquet, però poca calor. Mai millor dit. Anem a parlar sobre les temperatures del divendres. Podem veure com baixen un poquet les màximes. Podem veure com a València i Castelló anem a tindre 19 graus de màxima, 20 tocaran a Dénia i a Alacant, i altres temperatures com 18 graus a la zona d'Oriola, 18 a Xàtiva o 16 a l'interior de Castelló. Les mínimes baixen un puntet, però gairebé res. Però fixeu-se a Morella, com de tindre 8 graus de mínima passen a 1. Ahir sí que es notarà, sobretot més a cara al nord i a l'interior, com les mínimes tocaran les temperatures sota zero ben tocades. La resta de geografia valenciana, miren, a Castelló és 10 de mínima, a València és 12 de mínima, o el son sec es tocarà pràcticament en tot el territori d'Alacant. Si ens passem al dissabte, la temperatura baixa un poc les màximes i les mínimes més o menys es mantenen. Podem observar com de la zona de Castelló tindrem 17 de màxima, 19 de màxima a València o 18 a Alacant. La resta de territoris podem veure com a l'interior de Castelló tocaran les 15, 11 a la zona de Requena, 17 a Xàtiva o 13 a zones com Villena. Les mínimes més o menys estan igual, baixen un pelet, 8 de mínima a Castelló, 10, 2 graus menys
a València o aquests 8 a Alacant. Si ens passem al diumenge, aquestes temperatures més o menys es mantenen en les mínimes, una de mínima a Morella, 9 a la zona de Castelló, 11 a zona de València i 9-10 a zona d'Alacant. Les màximes estan més o menys igualades, sí que aplegaran els 20 graus a la zona de Castelló de màxima, 19 a València o 21 a zones com Dénia o Oriola. Este vaivé de temperatures té un perquè, i és que, per una banda, l'anticicló ja ens ha deixat, avui comencen ja a bufar aquests vents, especialment demà dijous, però els vents ja han començat a bufar en alguns punts de la Comunitat Valenciana, comencen a tindre ratxes de 50 km per hora, però aquests vents de ponent, que ens porta la borrasca que està ara mateixa present en la península Ibèrica, el que està fent és que nosaltres tinguem vents de ponent. I aquests vents de ponent que després agarraran força a partir de dijous divendres. És un vent calent que ens porta en temperatures altes, però per altra banda tenim una massa d'aire gelat que contrasta i es porta un vaivén climatològic totalment inconnex. El que dia anteriorment s'espera per a la pròxima setmana temperatures d'hivern. Les previsions un poc més valentes atreveixen a dir que de cara a dimarts-dimecres pot ser que la borrasca passe per la Comunitat Valenciana, passe pel Mediterrani i ens deixi ruixats. Encara no sabem si poden ser moderats o dèbils, i pot ser que ens deixen també neu i temperatures d'esplome complet dels termòmetres, i pot ser que tinguem dies d'hivern, tots els dies d'hivern que no hem tingut en estos dies arrere, pot ser que el tinguem la setmana que ve. Però tot això encara s'agarra amb pinces, perquè les previsions, com vostès saben, poden canviar d'un dia per un altre. De moment, allò que es podem dir per a estos dies és estabilitat en quant als cels, sol i núvols, res de precipitacions, que se me'n va la llengua, i molta cura amb els vents que comencen a bufar fortet a partir de demà, i divendres poden aplegar a tindre ratxes de 100 km per hora. Bé, ja plega el moment, com sempre, en esta part del nostre informatiu de dir-los adeu, però abans de dir-los adeu volem que vegin unes imatges del 750 aniversari que ahir complia la ciutat de Vila-real i que estan celebrant de totes les maneres, amb un seguit d'actes i amb un muntó de folklore. I aquestes són les imatges que ens han passat els nostres companys de BTV, i amb aquestes imatges felicitem l'aniversari a Vila-real i ens acomodem per avui. Demà més. Bona nit. Associació de Pensionistes i Jubilats, la Mida. Associació de Jubilats i Pensionistes, Prado.